Bon dia, bona tarda o bona nit. Som l'Uri i el César, i sigui l'hora que sigui esteu escoltant el podcast de la Universal. That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune. When I'm back on top in June. I said that's life. That's life. And as funny as it may seem, some people get their kicks stomping on a dream. Avui, com sempre, escoltarem el teu ídol. Ei, César, i avui ens diràs de qui parlarem? Potser sí. Ah, sí? The Boll Weevil, Mana? Anthonomus grandis, Com? A veure, què vols dir? Gorgot de Boll, morrot de la capsa, Mi no entender. cap home toca com toco jo. Un apaixat enclavament rural enmig del no-res. Dues carreteres comarcals. Els traços implacables de les plantacions del cotó i del blat. 960 habitants. A uns 100 quilòmetres flueix el Mississippi, el riu testimoni de totes les músiques. Si camines a prop, a qualsevol taverna on es veu el whisky de la casa et pots trobar amb en Charlie Python, l'udulador, o el Robert Johnson, l'amic del diable. Parlem de Cotton Plant, Arkansas, Estats Units, encara que podria ser qualsevol població de la zona. És una petita ciutat pertanyent al comtat de Woodruff i està lligada al cultiu del cotó primordial i decisiu per al desenvolupament de la regió. Una cosa, César. Sí. Veig que tirem enrere en el temps, no? Una miqueta. Hem anat Una aquest o aquesta protagonista té pinta de que és bastant de fa temps, no? Sí, crec que sí, Plantacions Penso de que sí. cotons. Ara el que hi ha són plantacions de marihuana, però abans eren de cotó, sí. no? I també són decisives pel desenvolupament de la regió. Sí, però d'extraperlo, saps? Ah, d'estar bé. Sí. Vale. Era un incís, Sí, no, em sembla molt bé, Tu pots... És com Regreso al futuro, però anant al passat, no? Sí, pots incidir quan vulguis. Gràcies. Els colons europeus començaren a arribar a principis del segle XIX, atrets principalment per la terra fèrtil per a l'agricultura. A finals del segle XX, més o menys entre el any 1880 i 1890, el cotó inundarà la vida de la població. Agafant molta força a principis del segle XX. Es construeix un magatzem de ginebra de cotó i altres infraestructures que aniran de la mà del ferrocarril, el cavall de ferro, necessari per al desenvolupament de la indústria. Així és com la ciutat connecta amb altres ciutats en busca d'altres mercats. Ja, era com al principi de lo que al final acaba derivant en capitalisme salvatge, no? Podríem dir, Allò era al principi amb bona intenció, amb bona d'això, i la cosa s'ha pervertit. segurament. Em sembla Això que sí. passa. La plantació de cotó del sud té un important patrimoni afroamericà, arrelat en la història de l'esclavitud i la parceria. Després de la Guerra Civil Americana i abolida l'esclavitud, molts antics esclaus i també els seus descendents van continuar vivint i treballant a la zona i treballant a les plantacions de cotó, clar. Sí que és veritat que el moment que es posem és a principis del segle XX en què comencen a haver uns quants problemes, la conjuntura econòmica es posa una mica de cul, diguem. Ja, o sigui, no pintava gaire bé com derivava la cosa, no? No, doncs... I es venia de l'època d'esclavisme, colonialisme... Exacte. Que tot això ja ha passat, Sí, això ara home, ja no. avui en dia no... No, home, no. No ha fet Home, cap colonialisme... res, no? A mi m'agraden les colònies. Hi ha algunes que fan massa olor a home. Ja, El perfum de dona a vegades és... més agradable. Sí, una miqueta Sí, més. potser sí. Jo utilitzo a vegades, de dona.
Avui? No, avui no. Ah, vale. Llavors hi ha unes causes que fan que això, bueno, que hi hagi una caiguda de preus, hi ha unes males collites i sobretot hi ha la infestació de boll weevil. Què és això, de boll weevil? Doncs mira, això ho guardarem pel diccionari que farem Vale. en algun dels nostres apartats, però sí que et diré que és un escarbat que era nociu pel cotó. Un Beatle, vaja. Un Beatle. Un Beatle. Un Beatle nociu. Un Beatle pre-Beatle. Un Beatle nociu podia ser el Paul McCartney, per exemple. No? Si no, preguntaries altres. A veure, Ja, bueno, però a quin li pregunto? El primer, el segon, el tercer? Home, no ves un que puedes preguntar sobre el Paul McCartney. Ja, és veritat. El Paul McCartney, que és el sisè de Paul McCartney, no? Ara, com ves? Era el quart. Ah, el quart. Bueno, diuen alguns que era el quart. Vale. Si un dia me'l trobo, li preguntaré. Vale. Yesterday. No, o sigui, vull dir, tomorrow, no? Ja, No, sí, no? exacte. Hosti, que- Tomorrow never dies. Doncs això, és en aquest moment en què ens trobem amb els pares de la nostra protagonista d'avui. Són bracers. Bracers? Saps Sí, d'on ve? fan brasa, no? O... No vas mal encaminat. Ve d'això, bracers. Són els treballadors del camp perquè venen de braços, utilitzen molt els braços. Llavors es diu bracers. Bracers que en un principi no tenien terres pròpies. Vale? El Billy Atkins era aficionat a cantar mentre es doblava les lumbars i s'esquinçava les mans per arrencar càpsules de cotó. Ja. Sí, home, perquè en realitat el cotó sembla que no pesi, però un quilo de cotó pesa el mateix que un quilo de ferro, al final, no? Bueno, i suposo que allà fiques la mà, punxes, vull dir, treure d'allà... Sí, no, hauria de ser complicat. La Katy Bell Nubin, també coneguda com a Mama Bell, també cantava i tocava la mandolina a l'església a la que acudien com a feligresos. Una església en la que permetien que les dones hi cantessin i prediquessin. Home, doncs ja era bastant per aquell moment, no? Sí. Torna a sortir l'església. Per aquest moment i per aquest també, perquè en aquest moment sí, exacte. Encara no hi ha mames, hi ha papes. Ja. I altres coses més, Sí, masses papes potser ja. Sí. El 20 de març de 1915, la Katy donarà a llum a la petita Rosetta Nubin, una preciosa bebè molt intel·ligent, que als 4 anys ja farà algunes interpretacions en la seva parròquia i ja era anunciada com la petita Rosetta Nubin, el miracle de la guitarra i el cant. Ué, no està gens malament per tenir 4 anys. 4 anyets. Molts ho voldrien. Bueno, tampoc abans no tenien pantalletes per entretenir-se, vull dir... Ja. Sí, ara veus un de 11 o 12 i dius, xaval, estàs molt empanat, O sigui, Bueno, clar. aixeca la vista de la pantalla. Clar, tu imagina't, si tens 24 hores al dia i utilitzes, i has de fer moltes coses i entre elles dediques 4 hores que abans no dedicaves a producció i ara dediques a mòbil, doncs imagina't, Anem molt malament. el cervell cap a on va. Ja. Bueno, això són opinions nostres, Cuidado. Sí. Bueno, potser són compartides amb algú, Potser sí. Preguntaré al papa, a veure si li semblen bé les nostres opinions. Bé, encara de petita i abans dels 10 anys, se'n va de gira a predicar pel sud dels Estats Units, amb una companyia evangèlica ambulant. Atenció, Sí. que pertanyia a l'església, que era l'església que és aquest nom, The Church of God in Christ. Es decir, la iglesia de Dios en Cristo. Ya, y Atención, lo digo es en como- castellano porque así cuesta menos de traducir. Bueno, es que No. es más espectacular. Es más Ya, espectacular. no, me queda guapo, Sí, la iglesia de Dios en Cristo. The Church. M'agrada dir The Church. A mitjans... mola. Sí, doncs Church, mola. Church. Hi ha un grup que es diu The Church que són... A mi m'agraden. Bueno, m'agradaven. Ara ja no... Fa temps que no... The Church. No sé si els he sentit. No crec. A mitjans dels anys 20, la petita Nubir i la seva mare s'estableixen a Chicago, Illinois, on ofereixen concerts religiosos aconseguint aviat una fama destacable. El gospel era l'estil escollit pels esdeveniments públics, però en privat, la jove artista s'inclinava pel blues i el jazz. En privat, allò que sapigués poca gent, no? Sí. Bueno, perquè potser era música del diable, no?, per alguns. Segurament. Jo crec que sí. Això és el que s'ha dit al llarg de la història. Som música del diable, vigileu. El seu estil únic reflectia aquestes influències laiques, tocava les notes com els músics de jazz i pinçava la guitarra com Memphis Minnie, la dona més popular del blues de l'època. Has dit Memphis Minnie? Sí, Hòstia, abans eren Big Mama, Big no sé què, Memphis Minnie. sí, Minnie, aquesta és Minnie. Potser era Sí. petita, Sí. no? Potser, Bueno, jo no ho sé, no l'he vist, no sé com és, potser Sí. tenia la mà molt petita. Però pensa que és en anglès, no és Minnie, És Ah. Minnie com la del ratón Mickey, la Minnie.
Ah, la Igual, Mini, sí, Minnie Mouse. es diu Memphis Mini, sí. Ah, Memphis Mini mola, per això. Sí, Més que Memphis Depay. sí, potser em canvio un nom, ja m'ho poso. Al 1974, la nostra jove ja és tota una dona i amb 19 anys es casa amb el predicador Thomas Thorpe, perdó. Torpe, Sí, és Thorpe amb H. Torpe però amb H, no? Thorpe, soy un Thorpe. Sí, que les acompanyarà a ella i a la mare en moltes de les seves gires. Però Thomas es cansa d'aquest tipus de vida tan moguda. Diguem-ne que preferiria que la seva dona no es dediqués a la música. Quin paio. És així com al 1938, cansada de les protestes del seu marit, decideix divorciar-se i adopta el cognom del seu ex com a nom artístic per a la resta de la seva carrera. És a dir, passa de Thorpe a Tharp i fa un petit canvi. Bueno, una O per una A Sí. no està malament. Sí. Queda més maco, perquè dicta Torpe de... Ja. Vull dir, no. Sí, bueno, hi ha una pel·li que surt d'un nen que de cognom es diu Desastre. Ah, sí? Sí, i diuen senyor Desastre. I clar, Hòsties. ja està com una mica marcat a que li passin certes Ja. coses. I té bon cor, té bon cor, però Igual és un estil Ignatius Reilly, aquell, saps? podria ser. Podria ser. Vale. Llavors, és en aquest any, després de la separació, que es muda a New York, amb la seva mare, també. El 31 d'octubre d'aquest mateix any, publica els seus primers enregistraments amb Decca Records, acompanyada de l'orquestra de jazz de Lucky Millinder. Aquelles primeres cançons de gospels, Rock Me, That's All, My Man and I, The Lonesome Road, van ser èxits instantanis, convertint-se així en el primer fenomen comercial del gospel. O sigui, era una pionera, no? Podríem dir, o... I tant, i tant. Aquestes composicions no agradaven gaire. Per A no dir l'església, gens. a l'església, exacte. no? Ostres, m'ho has estat... Bueno, és el que és anava a que dir, m'ho sí, exacte, imaginava. exacte. No, perquè no estava ben vist que una dona toqués la guitarra elèctrica. És que abans no estaven ben vistes moltes coses. Moltes coses. que Però, a més realment- l'estil mesclava el sagrat amb el laic. La gran contradicció de cridar Amén amb els acords del dimoni. Hòstia, vaya combinació. potent, aquesta, És com quan si ara fas una quarta augmentada, no?, i dius... És demoníaca, també, no? Sí, per això. Dius, visca. Hòstia, no sé, no quadra gaire, potser. A més, portava el seu missatge evangèlic als clubs nocturns, com el Cotton Club, l'Apollo Theater, vull dir... Ja. Ja. Bueno, és que, a veure, ara parlant una mica en sèrio, potser al final el missatge evangelístic no és dolent, depèn de com s'interpreti, no? Vull dir, respecte al pròjimo... No sé quin és el missatge Bueno, evangelístic. a veure, L'únic jo tampoc el sé, que veig però- positiu és que estem fent programes de música i en tot surten. Ja, però perquè s'ha pervertit la idea de lo que és la religió o la religió cristiana, o digue-li com vulguis. Però al final és respecte a la vida, respecte a l'altre, respecte al tal. Però clar, si l'església està plena de pederastes, doncs evidentment no prediquen amb Clar, i l'exemple. després hi ha diferents religions i potser la religió és un mètode, una forma de ficar-te a por per no fer no sé què. Home, potser no, segur. Segur. Clar. Vale. Doncs això, com anaven dient, la nostra protagonista firmarà un contracte de 10 anys amb el Lucky Millinder. Farà molts concerts i sobretot pel sud del país. I viurà penúries. Patirà la crueltat del racisme en primera persona. Els hotels i restaurants no els deixaran entrar. És a dir, no tindrà on allotjar-se i on menjar durant la gira. Haurà de buscar-se la vida per dormir a qualsevol mal lloc o inclús dormint dins d'una furgoneta juntament amb tots els seus companys de l'orquestra. I per menjar, doncs menjaran les restes dels restaurants. Les sobres de vegades recuperades de les escombraries. Collons. Això un artista, Ja, que estava un triomfant. artista, sí. Molt guai, Aquesta societat era... Sí, Menys mal que havien acabat l'esclavitud ja, Pintava Menys molt mal. bé, ja. De fet, avui en dia, en principi, està prohibida l'esclavitud. I, no sé, jo diria que potser hi ha llocs on encara hi és. Però, bueno, Segurament. però sí, clar, molt malament. No estava reconeguda com a artista i passava malament. Sí, perquè després, omplia, escenaris omplia escenaris. El que passa que ningú volia obrir l'hotel perquè, clar, dius, una negra aquí al meu llit no s'estirarà. Clar, el racisme... O no segur aquí a la taula perquè igual els veus començar els blancs s'enfaden. I després resulta que als concerts hi ha uns quants vídeos que es veu i el públic és...
Bueno, perquè Omplim tampoc blancs, no la seva tothom és majoria, igual, no sempre, evidentment, no tothom és igual, no? No, clar. Però està clar que el racisme aquest d'Estats Units que hi havia en aquella època és del segle passat. Sí, home, ja està. Home, ja ara ha passat, ja ha passat. està més que superat. Ja ha passat. Crec que això ho hem parlat més vegades. Sí, a part la policia és molt respectuosa amb els drets dels afroamericans. I tant. Durant la Segona Guerra Mundial, només la nostra artista, juntament amb una altra banda que es deia el Golden Gate Quartet, enregistraren un format de disc diferent, els B baix a disc, que és un format especial per enviar-los a les tropes americanes a l'estranger. Hòstia. En 1945 enregistra A Strange Things Happening Every Day, que es converteix en el primer tema gospel que es col·loca a les llistes d'èxits racials. Hòstia. Aquesta llista d'èxits racials estava fet, és de la revista Billboard. Mhm. Encara sembla que no Sí, funciona. sí, això, encara la llista funciona, Billboard, sí. Però èxits racials vol dir, o sigui, de la part dels negres, com si Sí, diguéssim. suposo que... Hi havia els èxits dels blancs. Sí, és com els si èxits posessis dels negres. el primer de la llista és Prince, Mhm. però hi ha un altre primer de la llista que és U2, és que un és la llista dels negres i l'altre és la Sí, llista sí, dels sí, blancs. sí, ja. I no sé si hi hauria també llistes de gitanos i llistes, però bueno, hi No, havia una crec llista que racial. no arribaven a tant, Ah, no, però igual- blancs i negres sí, no? Igual racials eren un pack de totes les races diferents a la blanca. Podria ser també. Per això diu racials, no diria disc... Black, per exemple, Blacklist, no? Blacklist, per exemple, i no ja. diu llista racial. Ja, com el black metal, no? Ah, això. Metal fet per gent negra. Sí, Michael Jackson no feia, no, perdó. No, li faltava un punt de distorsió per fer black. En 1946, Tharp coneix l'amor de la seva vida, la Mary Knight. Serà en un concert de la Mahalia Jackson, on també tocava la Mary, i quan aquesta va començar a cantar, es va enamorar perdudament d'ella. I la va convidar a realitzar una gira conjunta per Estats Units. Molt bé. Començaren- Amor a primer acord. Sí, sí, A primer acord. al primer acord, hòstia, molt ben vist. T'ha agradat. Començaren una relació en secret, a partir d'aquí. Si et fixes, tot això és molt modern. A veure, sempre ha existit, però vull dir que ara tenim la notícia, però vull dir, Ja. aquesta dona, de la que parlem ara, Sí, sí, sí. vull dir, no només era la primera en tocar la guitarra, en posar distorsió, en fet, sinó que a més, S'enamora d'una altra dona, no? sí, I era negra, aquesta... sí, i no tenia cap problema en sortir. A veure, el portaven en secret, però bueno, se't deixaven veure una mica amb els escenaris. Ja. Bueno, perquè, a veure, gent tolerant sempre n'hi ha hagut, i gent intolerant també. I, per desgràcia, domina la Sí, intolerància. sempre hi ha hagut gent torejant, hòstia. Hay que ser Toledo. Chayanne. Començaren una relació en secret, però quan tot semblava perfecte, enmig d'una gira, la Mary Knight rep la terrible notícia de que la seva mare i els seus 2 fills han mort en un tràgic incendi. Hòstia. Sempre s'ha de fotre la cosa. Sí, sempre hi ha d'haver-hi una tragèdia pel mig per donar-li... Això suposarà un cop molt dur per poder suportar el portar una relació d'amagat. Pues s'havien Ja, d'amagar. ja, home, són moltes coses. Llavors, moltes coses. sí. Així que entre les dues, de mutu acord, no? Decideixen separar-se, encara que s'estimen molt. Mhm. L'amor. Any 1947. La nostra artista té una actuació i com a teloner actua un jove i encara inexpert Little Richard. Hòstia. què te'n Bueno, és que era sona? un nen, em sembla que tenia 13 anys o por ahí, eh? Estem parlant de l'any 47, em sembla que el Little Richard és del 32. Potser per això li deien... 15 anys. Per això se li va quedar l'apodo de Little. De Little, Richard, potser, perquè... no? Podia ser. I després de l'actuació, va sortir ja a l'escenari, li tocava la seva actuació, i el va fer pujar. El va fer pujar perquè li va agradar i el va fer pujar perquè cantés amb ella. Mhm. Perdona, abans t'anava a l'any 51, però Tranquil, una cosa tranquil. important. Aquí Little Richard, després d'aquesta experiència, és que decideix dedicar-se professionalment a la música. músic, no? Vull dir, aquí Rosetta, la nostra protagonista, ajuda una mica. Sí, Que sí, Little va Richard... ser un punt d'inflexió. Punt d'inflexió. Any 1951, la nostra protagonista es casa amb el seu agent Russell Morrison i tras la cerimònia, encara en vestit de núvia, canta davant de 25.000 persones que havien pagat entrada per la boda i el concert. Hòstia. Atenció! Hòstia, ja. Atenció, una Sí, altra sí, cosa sí, sí. novedosa. 25.000 concert persones. boda, además. concert Ja, boda. Concert boda i 25.000 persones, o sigui...
Hòstia, quina Jo boda, he anat- Pitjor jo he que anat- aquella de la Rosarillo, de no sé quina era. ¿Te recuerdas cuando las cosas que vi una boda que... Oh, la ¿Te'n boda del recordes? siglo, del año, Sí, deuria ser, que però... em sembla que va a la boda i me'n recordo, sempre tinc una imatge, jo era petit, i tenia una imatge de que molta gent l'estava agobiant, hi havia els periodistes per allà, en aquells temps, rotllo, com, bueno, periodistes del cor, Sí. i me'n recordo que ella estava ahí com manejada i que tothom la envaïa, vull dir, no podia passar, anava com una marea de gent, saps? Ja. Bueno, Anava com... era la protagonista en aquell moment del... Sí, la boda del crec fet, que era de no? la filla, però resulta que devia diners a Hisenda. Llavors, saps què va dir? O sigui, jo no sé, és famosa aquesta frase. Va dir, ajudeu-me, si cada espanyol dona una peseta, avui, ara, cada espanyol, Sí, ja sí. puc pagar Hisenda. Hòsties, Què et sembla? És em collonuet, sembla és collonuet. molt fantàstic. Sí, molt Algun dia haurem de fantàstic. parlar d'aquesta dona, també, Sí, un dia podríem parlar-ne. I una boda famosa també és la boda de la filla de l'Aznar, però això ja era un altre tema, no? Sí, no Va ser- cantava, no? Bueno, havia coses que cantaven molt. Ah, sí. exacte. No entrarem en temes xungos, per No, això, jo, sigui no, cas que política ens no, posem sisplau, aquí. estem parlant de música, no, exacte. sisplau. Això, aquesta boda-concert, quedarà enregistrat i, Bueno, i hi ha un a veure, disc d'això. Boda-concert... No, és que, a veure, a mi el que Boda-concert. m'impressiona és 25.000 persones. Un concert, vale, puc entendre que hi hagin 25.000, com si n'hi ha 5.000, com si n'hi ha 50.000 o 100 i pico mil. Però boda-concert, 25.000 persones, és... Ja. Vamos. No sé si en el És preu, tot un hito. tampoc tinc més Ja. dades, però no sé si en el preu entrava també el convite, que es diu, Sí. no? En castellà, el convite. Home, no sé si segurament entrava. la gent pagava entrada, tenia el menjar, hòstia, les és molt copes, bèstia, és molt i bèstia. a sobre assistia a la boda. No? Vull dir, imagina quin nivell tenia aquesta dona. Home, no, I, nivelón. I a més, em sembla, jo crec que és inèdit, no? I no sé si ha passat més vegades, boda-concert. Ja. O sigui, a mi em sembla, m'agrada Bueno, aquesta i idea, és la boda de la dona que primer havia sigut parella d'una altra dona, no? Sí. I ara es casa amb un home sí. que és un... I ja havia tingut un altre que s'havia cansat d'anar a la... Molt innovador. Sí. I això era el 1950 i pocs, Sí. no? Sí, bueno, aquesta dona va néixer el 1915, Ja. No, la societat sembla que ha tirat enrere en moltes coses. Potser sí. Durant l'abril i maig del 64 farà una gira per Europa en la Blues and Gospel Caravan. Una cosa bastant novedosa. En artistes també del tema de l'estil del gospel. I participa en un programa de televisió que va ser molt famós, de la televisió anglesa, enregistrant un concert a una estació de tren abandonada de Manchester. Guapo, Sí. molt guapo. Diuen que fou la primera vegada que el fred públic anglès va saber de manera instintiva seguir el ritme gospel en les palmes. Hòstia, els anglesos, no? Sí, Que tenen arregladets i tot això que sí. fan. A partir d'aquí, Tharp, que havia sigut molt popular als anys 30 i 40, gràcies als seus discos de gospel interpretats amb una guitarra, que això també era una mica novedós, una guitarra elèctrica, comença a esvair-se en l'aparició als escenaris dels seus declarats fans, que diguem-ne que eren els seus deixebles, que són, doncs, bueno, surten allà a escena, diguem-ne, no? Little Richard, que hem parlat abans d'ell, sí. Johnny Cash, Carl Perkins, Chuck Berry, Elvis Presley, Jerry Lee Lewis, que també hem parlat amb ell alguna vegada. O sigui, tots aquests van veure de lo que va fer aquesta dona, no? O sigui, veure en el Sí, sentit però que la van eclipsar, vull dir, la primera estrella de la música gospel, la pionera del rhythm and blues i del rock and roll, també pionera per la seva forma de tocar la guitarra, com hem dit abans, doncs és de les primeres persones que utilitza distorsió. va quedar eclipsada per tot el patriarcat. Sí, és bloquejada per uns homes que feien el que ella havia fet 20 anys abans. Aquests homes començaren a acaparar tota l'atenció d'una societat que començà a considerar-los els pioners del rock and roll. O sigui, oblidant qui abans havia establert les bases de l'estil. Sí, Perquè havia al final sigut ella sí, però Sister Rosetta. se t'oblida Ja. y veus allá el Elvis meneando las caderas, caderas, a Jerry Lewis cremant pianos, el Clar. Little Richard destrossant la guitarra, Chuck Berry ballant. Vull dir, tota aquesta gent va eclipsar i és... Oh, aquests són els que han fet el rock and roll. Em sembla que no, amic. No. Em sembla que no. Segurament el rock and roll el va fer la Aquesta Sister noia. Rosetta avançada al seu temps, segurament, a més. L'any 1969, la mare de Rosetta mor. I l'any següent, i enmig d'una gira acompanyant el gran Muddy Waters, pateix un ictus cerebral que superarà i continuarà amb els concerts. Continuarà actuant a pesar de tenir un ictus, ella es recupera,
però una sèrie de complicacions sumades a una diabetes que patia van provocar l'amputació d'una cama. Hòstia. Encara així, aquesta dona era tan potent que encara pujava als escenaris. Bueno, la pujarien, Però, Sí, clar. però vull dir que anaven, Sí. que sortia... Seguia hi ha en imatges actiu, que està no? tocant la guitarra, en la seva minidistorsió aquella que portava Sí. i en la seva cama amputada. Bueno, i allà estava. Però és que el 9 d'octubre de 1973, just el dia abans d'una sessió de gravació, pateix un altre ictus. Aquesta vegada li causarà la mort. I als 58 anys. Que descansi en pau Sister Rosetta Tharpe, la mare del rock. All we hear church people say, they are in this holy way. There are strange things happening every day. On that last great judgment day, when they drive them all away, there are strange things happening every day. Every day. Every day. Every day. Every day. There are strange things happening every day. Every day. Every day. Every day. Every day. There are strange things happening every day. If you want to view the crime, you must learn to quit your line. There are strange things happening every day. If you hew right to the line, you can live right all the time. There are strange things happening every day. Jesus is the holy light, turning darkness into light. There are strange things happening every day. Oh, he gave the blind man sight, and he praised him with all his might. There are strange things happening every day. Oh, every day. Every day. Yes, every day. Oh, there is strange things happening every day. Every day. Oh, every day. Every day. Oh, every day. Oh, there are strange things happening every day. L'afinador! L'afinador! Ja està aquí l'afinador. Bé, Uri, què ens portaràs avui? Bé, César, avui en la secció de l'afinador, que ja vam fer un aclariment en l'últim podcast, avui portaré un tema que és original. Un tema d'una persona, un músic, un senyor, digue-li com vulguis. Ah, original vols dir que és seu, vols dir? Sí, Que sí, és avui, tema- no, vale, avui vale. no és cap versió, és un tema original que són d'aquests enllaços que t'arriben de tant en quant i algú et diu, hòstia, escolta't aquest tema i digue'm què et sembla, no? I dius, bueno, a veure què tal. I ho escoltes i dius, hòstia, collons, hi ha de tot en aquesta vida, eh? I bueno, és un tema que podeu buscar, de fet podem deixar l'enllaç en la descripció del podcast, perquè realment jo crec que va una cosa lligada amb l'altra. És a dir, si veus el vídeo i escoltes la cançó, potser entens més coses. No sé si és molt entendible o no, perquè aquest és l'altre tema, perquè jo no sé si canta en un idioma inventat o és un idioma oficial, ja no a la Unió Europea com potser és el català d'aquí un temps, o potser ja ho és quan escolteu aquest podcast, sinó un idioma o inventat o un idioma que jo no conec. I no està malament.
a l'idioma, el que és el vídeo i la cançó, que cadascú jutgi o tingui la seva opinió o tal. Jo el poso perquè realment és una barreja entre fascinació i incredulitat. És a dir, jo quan veig aquestes coses, i tu ho saps, jo em pregunto, però la gent, o sigui, ho fa en sèrio o és una paròdia? Perquè a mi m'agraden molt les paròdies, és a dir, a mi les pel·lícules de paròdies i que són de bromes i tot això, o sigui, m'agraden molt. Però hi ha casos que em pregunto, això és una paròdia o és veritat? Home, jo ho he vist i és en sèrio aquest vídeo. Bueno, tu creus que és en sèrio? La gent que opini quan l'adjuntarem a la informació del podcast, però és en sèrio. Sí. El que passa que hi ha gent que es pensa que... Bueno, defensen el seu i els pensen que està ben fet. Sí, no, i ha d'haver-hi... Sí, potser agrada. Ha d'haver-hi lloc per tothom. Sí. A mi és un dubte dels que em queda, saps? En plan, això és en sèrio o no és en sèrio? Perquè després et portaré una cosa, això ja estic avançant coses, una cosa que també és en sèrio, com si diguéssim, i pot fer la sensació de que no, però bueno. Ara estem en la secció que estem, que és la de l'afinador. Llavors, jo el que faria és posar el tema i a mig tema o a un quart de tema baixaré una mica el volum i t'explicaré el que crec, que ja ho he dit una mica, però tu tira'l i a veure què passa. Anem cap allà. Home, el tio té potència. Home. No? El tio té potència... Tinc esperances de que el rock encara no ha mort. No, és que segurament el rock mai morirà. Mai morirà. I més havent-hi gent que segueixi fent... Que toma el defensa. Experimentant. A veure. Heineken, Uri. Diu I want to i diu alguna de Heineken. Uri, està clar, està cantant en anglès. Home... I want to. Bueno, hey. Sí, però si mires el vídeo, que el deixarem a la descripció, anglès diu algunes paraules, però hi ha moltes altres... És anglès. Tu creus que és anglès americà o anglès o anglès no, anglès de d'un altre Hawaii? país. Sí, potser sí. Ja. Home, el tio té potència. Mira quin crit. Saps? Vull dir... I la barreja musical... Aquí és una cúmbia. Entre Santana i... Chichicong. És una cúmbia. I sembla que toca els instruments, sembla que ho toca tot. Fa tot ell, Fa tot ell. Per això, jo no sóc ningú per jutjar, A veure. O sigui, en principi sembla anglès. Sembla que canti en anglès, però jo crec que s'ha de veure el vídeo per realment veure... Jo crec que els nostres milers d'oients anglesos ho entendran, tot el que... Segurament. Bueno, I want you, jo ho entenc, també. Però, bueno, el que volia portar en aquesta secció era això, un vídeo que realment m'ha sorprès, i ja et dic, a mi sempre em queda el dubte de saber si és en sèrio o sí, home, és... sí, és en sèrio, sí. O sigui, tu creus que sí? Sí, i tant. Ja, bueno... és que a mi, encara que em diguin que és en sèrio, no sé si m'ho puc acabar de creure. Saps? I la barreja, l'estil musical... que és creatiu, això sí, vull dir, cap problema. Cadascú amb la seva creativitat que faci el
cregui, el que li agradi i capacitat. El pots deixar continuant, que jo m'aniré a ballar. Vale, pues ho poso fins que s'acabi i disfrutem d'aquest temazo. Pachulita que ya ponte el table, que tu quería no te pegan. I don't need to try to spend myself a root. Why I creo que ella de ser ven a ensayar a Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Ven a ensayar a la Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Bé, Uri, quin és el nostre grup universal d'avui? Bé, César, avui et porto un grup que fa uns anys van estar per aquí, per la Universal, venien bastant regularment a ensejar, i és un grup que el podríem classificar-lo dintre de l'indie pop que es feia cap a, no sé, el 2010, 2011, 2012, i és un grup curiós. De fet, jo ara fa temps que ja no els veig per aquí, però sí que van tenir una època que venien regularment, i si vols et dic el nom, a veure si saps de qui et parlo. Digue'm. T'estic parlant d'un grup que es diu Manos de Topo. Home, ostres, de veritat, Coneixes o què? fan. Sí, Per mi, fan. jo soy la fan. Venien quasi cada setmana. I, hòsties, sí, a mi em va agradar molt, sí. A veure, és algú humorístic, vull dir, hi ha gent que no ho entenia. Sí, exacte. De fet, ara t'explicaré una mica Vale. la història del grup i És un univers. podràs veure. Sí, és un grup que no deixava indiferent. No. Que, en part, això és la gràcia de l'art, ja sigui la pintura, ja sigui l'escultura o ja sigui la música, no? M'agradava molt. Llavors, no deixar indiferent ja és algú. Però què comporta no deixar indiferent? Que et poden caure crítiques per un costat i alabances per un altre. T'has enterat ara, ahir corria i s'ha format allà un, com ho diria? Corrillo, que dirien Sí. en castellà. O què? Bueno, perquè coneixes l'Àngel Llàtzer, no? Aquest que fa teatre, d'això. No sé qui és. Sí, home, sí. Doncs ara estrena una obra, no? Bueno, De producers, no? Sí, de producers. I, hòstia, i tothom està parlant d'això, de que el tio no ha convidat als crítics. Els crítics. O sigui, els crítics normalment ja van a l'entrada, Sí. no? Tu estrenes una obra de teatre, Sí. doncs... Sí, ja entrades tens. per qui vingueu. Sí. I l'explicació és... Jo ho veig bé, jo no ho veig malament, hi ha gent que ho critica. Que sempre li critica les obres en sentit negatiu. I Bueno, per això està un crític, no? Sí, però et diré una cosa. Però clar, la gent diu, això estàs censurando, no poden opinar. No. Ell diu, jo no regalaré una entrada perquè vingui algú i em digui, hòstia, això que fas és una merda. Vull dir, que vinguin, paguin l'entrada i facin la seva feina. Vull dir, ell no proveeix, ell ho diu. Ja, però... però ell ho diu, no proveeixo l'opinió, que opinin el que vulguin. Sí. Però clar, jo no els Ja, convidaré... És com, però- jo convido a casa meva a sopar i després diu, hòstia, quina merda de sopar. Hòstia, ja, Però ja no convido més. Vaya torrada Jo ho més entenc. cremada m'has fet, no? Per exemple, Sí, però quina jo- torrada. jo no convido més. Ja, però és que aquí hi ha una història de rerefons, en part. També... No em dic en part, jo. No és en part Moliner. No ets la que surt a la ràdio. No, t'has que aquest equivocat. any ja no. Ja. Encara que em veia així César, parlant com és veritat, molt- César, no? Sí. És veritat. Aquí hi ha un rerefons, i és que l'obra està feta en castellà. I què vol dir De això? producers. Què passa? Jo, segons he llegit a les notícies
que no et pots creure cap, ni una ni altres, no ha convidat a crítics catalans, perquè s'ha muntat una mica de liu a les reds, sobretot, diguem, a Twitter, bueno, ara ja no es diu Twitter, a X, s'ha muntat liu perquè la Generalitat en part subvenciona aquestes coses i està fet en llengua castellana. I ja saps que segurament el moment actual, polític, social i tal, home, s'estan parlant de coses, s'estan removent coses que feia temps que no es removien. Ja, però... La qüestió és que l'Àngel Llàtzer va haver-hi una discussió a Twitter una mica sobre per què feien les obres en castellà i per què no les feien en català. Perquè volia triomfar tot arreu, no? Clar. Bueno, però... Després vas de gira i, sí, i passes però per Sòria. Posem pel cas, per exemple, grups catalans com Manel o altres grups també han anat a tocar a Madrid, per Espanya o fins i tot fora d'Espanya. Ja. Llavors, aquí es va barrejar una mica això, i segons el que jo vaig poder interpretar de la notícia que llegia, és que no havia convidat a crítics catalans, crítics de teatre catalans. Jo aquesta part no l'havia sentit. Ja. Però el que sí que he sentit en boca d'ell és que ell diu que com que sempre li fan males crítiques, que no els convida, que ell no proveix la crítica, però ell no els pagarà l'entrada. Bueno, és igual. Ja. Estan parlant de Manos de Topo i ha sigut culpa meva. No, tranquil. Bueno, Manos de Topo podria ser un exemple més o no. Tenia bones crítiques, segurament. Tenia bones crítiques. Doncs mira, et diré que va tenir bones i males crítiques. Vale. I t'explicaré el per què. De fet, la banda està formada pel Miguel Ángel Blanca, que és el guitarrista i la veu, el Alejandro Marza, que és el que toca els teclats, i el metalòfono. Sí. Metalòfono. Després està l'Eduardo Campos, que toca el baix i fa coros, el Rafa de los Arcos, que és el bateria i corista també, i hi ha una violinista que es diu Sara, que, bueno, és la violinista, no? I, de fet, hi havia el Pau Julià, que era el primer baixista que van tenir, però que en cert moment va decidir deixar la banda, no? Llavors, la banda va començar, el Miguel Ángel i l'Alejandro eren estudiants de cine, i com un divertimento van dir, ¿por qué no hacemos una banda i tal? I, bueno, van començar a tocar els seus temes. Era un moment en què les xarxes socials no són com ara, perquè igual t'estic parlant del 2000... De fet, la banda es va formar el 2003. O sigui, estem parlant de fa 20 anys, Sí, és que passa ràpid. Té poc a veure amb ara, algunes coses, i altres no han canviat, perquè igual passaran 50 anys i tampoc canviaran. Sí. I no parlo del racisme dels Estats Units, parlo d'altres coses. No. La qüestió és que van fer la banda, i van començar a tocar ells dos, anant per Baretos de Gràcia, no sé què, i una cosa que m'ha fet molta gràcia és que... Per Baretos de Gràcia t'ha fet gràcia. Sí. Ves quina gràcia. Ja, però no m'ha fet gràcia allò de Gràcia, sinó m'ha fet gràcia una altra cosa, que és que a través de les xarxes es van donar a conèixer, i va ser a través del MySpace. Ah, clar, MySpace. Recordes tu el MySpace? M'agradava, Sí, tothom tenia un MySpace, és a dir, tot músic o tot grup de música tenia un MySpace en aquell moment. Sembla que estem parlant del Paleolític i fa 15 anys. Fa 20... No, dic del MySpace, vull dir que m'ha marxat. Bueno, del MySpace igual farà 15 o 13, perquè més o menys es van fer coneguts cap allà el 2007, més o menys, podríem dir. Però el que m'ha fet gràcia és que va ser una mica a través del MySpace. Ja. Que si ara busques MySpace, segurament encara trobaràs coses. Però segurament. Clar, s'ho ha menjat Spotify, s'ho ha menjat YouTube, s'ho ha menjat fins i tot Bandcamp, potser. Potser sí. Jo tampoc està, ja no funciona gaire. Ja. Però bueno, la qüestió és que ells van aprofitar un moment en què hi havia també, que suposo que no ha deixat d'estar, però jo com estic una mica apartat d'això no ho visc, però la cultura indie, l'indie pop, aquest així, cantat en castellà, una barreja musical. La qüestió és que el 2007 van fer el primer disco, que es diu Ortopèdies Bonites, ¿vale? I fins i tot Rock Deluxe el va situar en la llista d'uns dels millors discs de la dècada. És a dir, del 2000, m'agrada molt aquest disc. El 2010 van dir que era un dels millors discs de l'època. Després, el 2009, van fer un altre disco que es deia El primero era mejor.
Que això ja I ajuda era una veritat, mica. per mi. Si Bueno. senten ells, igual s'enfaden, però a mi sí, a mi m'agrada més el primer. És que això ho hem parlat a vegades, també, de que realment a vegades els primers Sí. discs dels grups Sí, són com els més autèntics, no?, per sí, dir-ho així. la majoria de vegades sí. Però en aquest cas els hi va passar una cosa, que és que van rebre bastantes crítiques al primer disc, algunes bones i altres dolentes, perquè podríem dir que la característica principal del grup és que el cantant cantava com plorant, Ja. saps? Feia com si plorés. Sí. Perquè en el fons era una mica una paròdia de cançons de desamor, de drama, saps? I llavors va començar una mica com amb paròdia, però bueno, va tenir el seu públic i hi havia gent que realment el seguia bastant. Llavors el que et comento és que el segon disc, que es diu El primero era mejor, va rebre més bones crítiques que el primer, perquè musicalment el primer, deien, jo l'he estat escoltant, però jo no sóc ningú per opinar, però la crítica deia que el primer disc musicalment era com molt senzill. Era molt senzill i el que marcava molt era la veu I les lletres. del Miguel Ángel i les lletres, exacte, sí. Llavors, a partir ja del segon disc, el tercer que van fer... Sí, però, perdona que faci un incís, ara faré jo l'incís. Sí. Amb Però tot el dret. és que no puc evitar, quan penso en això, en aquest grup, en aquest grup Sí, Manos de Topo, no? Sí. Fer un paral·lelisme amb un pingüino en mi ascensor. Un pingüino en mi ascensor, quan va començar... Era Què és un directiu. pingüino en mi ascensor? No el coneixes? No. Bueno, era un senyor que cantava com els dies amanats, així. Bueno, sí, va fer unes quantes cançons famoses. Bueno, i el primer disc tenia com bastants hits, estava molt bé, però era un instrument... Hi ha un vídeo sobre això. És només un teclat d'aquells... No un Casio PTU, però quasi, Però quasi, no? Un petit... I només això utilitzava. Tu t'expliques en el vídeo els ritmes que posa, que són ritmes gravats, i la gràcia... Bueno, si t'agrada, a mi m'agradava, és el que... Les lletres, també. Vull dir, és un paral·lelisme bastant... És una altra veu diferent, però també és una veu molt curiosa, o sigui, més minimalista que aquest encara, que els Manos de Topo, perquè era només un únic instrument. Clar. Un teclat i ell cantant, no? Exacte. I el segon disc jo veig com pretensiós, vull dir, en el sentit de que si tu cantes i tens unes lletres especials, aquest home, parlo del Pingüino, el cas del Pingüino, de repente posa un disc amb més elaboració musical, més instruments, tal. I és el que passa per mi en aquest segon disc, vull dir, però sí, la gràcia és la broma de tot, no? Vull dir... Sí, però clar, la broma, no? Però la broma dura fins on dura, no? Fins on dures? Dura. Dura el que dura. Que això també ho deien. Però no, la broma, clar, dura fins on dura, i... Fins on dura, no fins on dures. I clar, ja saps també que la indústria musical és salvatge, no? Tot i que tu pots tenir el teu públic, i anar fent concertillos, i anar fent coses, però una altra cosa és poder acabar en viure d'això. Tot i així, els Manos de Topo se'n van anar de gira per Mèxic un parell de vegades. Ah, molt bé. Van tocar fins i tot al Viva Latino, un A mi gran m'agradava festival, molt, això. compartint escenari amb Bunbury, Oh, he oído que la... Sí. saps? I amb Molotov, per exemple, no? O sigui, van tenir el seu moment. Després del segon disc van fer el Momento Único, que és va ser com un split compartit amb un altre grup d'aquella època que es deia Taràntula. Taràntula no ensenyaven també nosaltres a la Universal? Pot ser? O m'equivoco Sí, jo? de fet eren dos, Taràntula Jo eren crec que eren dos, de la no? Universal, també, Sí, sí. van estar per aquí també, sí. Que els estils no tenien res a veure, però era tot aquell moment en què hi havia, doncs això, la moguda indie, abans segurament l'explosió de Spotify i totes aquestes coses, és a dir, si el Mira, MySpace... un altre grup que t'has d'apuntar, Taràntula, per fer-ho. Spotify, no? Taràntula. Si el MySpace funcionava, imagina't, no? No t'enrotlles molt, que tinc gana. Ja, és veritat, sí. No, la qüestió és que se'n van anar a Mèxic a tocar per allà. Després, el 2010, van fer el tercer disc, que es diu Escapar del anticiclón y volver con la boca roja. Els títols són molt xulos. A mi m'agraden molt. Sí, i de fet aquest ja va estar produït per The New Ah, de New Ramon. Això, sí, és que no sé si dir Ramon, Raimon, sí. I aquí ja també musicalment la cosa canvia,
Està com més elaborat, no? És que jo crec que el que els hi va passar és que arrel de les crítiques del primer disc, és a dir, era un producte bastant honest i que se sortia una mica de la norma, una de les crítiques que o que sembla que igual va influir en els següents treballs, és que musicalment era com senzill, podríem dir senzill, no? I llavors, a poc, en els altres discs que van anar fent, va anar creixent la intensitat musical o millorant, que això ja passa, però potser perd una mica l'essència de lo que era la banda en si, no? La idea inicial, no? Llavors, al final, el 2014 van fer Caminitos del Deseo i en principi aquí la banda va fer un parón. Va fer un Guadiana, no, em sembla? Què és un Guadiana? Que va desaparèixer i va tornar a sortir, no? Doncs podria ser, perquè realment si busqueu a l'Spotify, que també podem deixar l'enllaç en la descripció del podcast, en l'Spotify es veu que hi ha un últim disc que van treure l'any passat, el 2022. I és a dir, s'han anat movent, doncs bueno, van tenir el seu moment, després potser van deixar-ho reposar una estona i bueno, l'any passat van treure un... Tens el títol d'aquest disc? Sí, home. Els títols m'agraden molt, llavors dic. Ja, els títols tenen la seva gràcia, Mira, es diu en el 2022... De fet... No el trobes. No, sí. No passa res. És que es diu igual que el del 2014. És a dir, Caminitos del Deseo. El que potser està remesclat, o potser han fet alguna, saps? Però sí, el 2022 han tornat a treure el disc del 2014. I jo crec que per il·lustrar el que és aquest grup, et deixaré el tema més escoltat a Spotify. També cal dir que van posar la banda sonora a una sèrie d'animació que feien a TV3, que es deia Arròs Cubat. Sí, molt bé, sí. Que era una sèrie divertida. Queda molt bé. Sí, queda bé. Sí. Queda bé. Ho he vist, sí. I després potser també, em sembla, això no estic segur, però diria que és bastant segur, que també van sortir en algun capítol de Pop Ràpid. Que Pop Ràpid era una sèrie que també es va fer a TV3 cap al 2010, 2011, que narrava una mica les històries de grups indis i de la gent que es movia en aquest ambientillo de la nit, i realment jo us aconsello veure la sèrie perquè és un bon reflex del que va passar en aquella època. Pren nota. Sí, perquè la gent ara, el 2022-2023, reggaeton, que si no sé què, no sé quantos, cada època té les seves coses. Però aquella, especialment aquella sèrie, és un bon reflex de lo que hi havia. T'agradarà més o t'agradarà menys, però jo la recomano. És divertida i... Doncs apunteu. Sí, apunteu-la. Pop Ràpid es diu. I ara et deixo amb un tema que es diu És feo. Hòstia, és gran tema, és del primer disc. És el primer disc, Però perquè vinga, com diem molts cops, el primer disc potser és l'essència pura de la banda i és el més escoltat a Spotify. Per tant, si entreu a Spotify i busqueu Manos de Topo... És feo. És feo. Endavant. Me gusta oírte roncar y que haya pelo en el aseo. Esperarte en el portal las noches de invierno. Me gusta ir a cenar a tu casa en Año Nuevo, bromear con tu papá, poder llamarle suegro. Y que te vayas con otros que no hacen ni la mitad por ti. Es feo. Y que te acuestes con otros que no hacen ni la mitad por ti. Es muy feo. Prefiero irte a buscar a que vuelvas sola en metro y besarte al despertar sin que importe tu aliento. Y he conseguido ser
un tipo de lo más honrado. Puedes quedarte con el bebé, olvida el abogado. Y que te vayas con otros que no hacen ni la mitad por ti. Es feo. Y que te acuestes con otros que no hacen ni la mitad por ti. Es muy feo. Perversions. En aquesta secció, com ja sabeu, posarem un tema que és una versió d'un tema, diguem-ne, coneguts. Normalment són temes bastant coneguts. Llavors, la idea és la següent. A més de disfrutar, que disfrutarem tots, gaudirem d'una versió que potser alternativa, bueno, és alternativa, clar, que alguns no han sentit. A més d'això, estaria bé que participeu en les vostres respostes, no? Doncs dient, per exemple, de qui és aquest tema, que pot ser qui l'ha escrit, pot ser qui ha escrit la lletra i qui ha escrit la música, pot ser el mateix o no. I qui interpretava aquesta cançó en el moment primordial, bueno, originalment, sí, no? originalment. I qui és, que això és el que menys ens agrada que pugueu dir, és qui és qui fa aquesta versió, que és la que nosaltres posem ara. Qui fa aquesta versió que posarem ara? Doncs això, així, deixant-vos aquesta cançó, ens despedim de tots vosaltres. Bon dia, bona tarda, bona nit, adeu! Adeu. Well, you know I can be found sitting all alone. If you can come around, at least please telephone. But don't be cruel to a heart that's true. Baby, if I made you mad with something I might have said, please forget my past. The future looks bright ahead. But don't be cruel to a heart that's true. I don't want no other love, baby, it's just you I'm thinking of. Don't stop thinking of me, don't make me feel this way. Come on over and love me, you know I want you to stay. Don't be cruel to a heart that's true. Let's walk down to the preacher. Let's say, hey, I do. And then I know you want me, and you know I want you to. Don't be cruel to a heart that's true. I don't want no other love, baby, it's just you I'm thinking of. Don't be cruel to a heart that's true. Don't be cruel to a heart that's true. I don't need no other love, baby, it's just you I'm thinking of. Eh, eh, eh. Don't stop thinking of me, don't make me feel this way. Come on over and love me, you know I want you to stay. But don't be cruel to a heart that's true.